hem fet un cercavila molt lluït. En primer lloc, perquè hi ha nous elements com el gegantó i el ball de la disfressada que s'han aconseguit, l'un i recuperat l'altre, gràcies a l'esforç que han fet les entitats de Corbera durant els últims mesos en els tallers de la festa en motiu de la celebració del 50 aniversari del Pessebre Vivent. Els felicitem a tots per la feina ben feta i els agraïm aquest esforç que han fet i que fan durant tot l'any, sabent que sense les entitats de Corbera no es farien les coses que es fan. En segon lloc, perquè han vingut els nostres veïns, els bastoners de la Palma. I per últim, i més especialment, perquè han vingut també les panderetes i el ball de gitanes de Sant Quintí de Mediona, ja que són una mostra més de la cultura popular del nostre país, que cal conèixer, cal fomentar i que no tenim a Corbera. Per tant, amics, gaudiu del corb i del corbet, dels timbalets, dels mais qui samba, del ball de la disfressada, dels bastoners, panderetes i ball de gitanes, i també dels gegants i grallers de Corbera. Moltes gràcies, colles! Moltes gràcies, entitats! I que tingueu tots una molt bona festa major!